Este acto que hacemos aquí delante de la subdelegación de la delegación de gobierno, perdón, tiene que ver con el Día Mundial de los Refugiados, que es el próximo lunes 20 de junio, pero sobre todo tiene que ver con la crisis que se está produciendo en Europa del derecho de asilo, en Europa y en España por parte del Estado español. El derecho de asilo está en momentos muy críticos porque los gobiernos europeos han hecho todo lo posible por rechazar la acogida de refugiados, la acogida a la que están obligados porque las leyes de asilo, la Convención de Ginebra sobre refugiados obliga a facilitar la entrada de los refugiados, están haciendo todo lo posible por evitarlo. Eso está, se está traduciendo en muertes, en muchas muertes en el Mediterráneo. El año pasado más de 3.700 muertes, en lo que llevamos de año más de 2.500. Y nosotros lo que con este acto hacemos es denunciar todo eso, exigir al gobierno que se respete el derecho de asilo, que se acoja a refugiados y también, como parte de todo esto, denunciar el acuerdo con Turquía. Sí, entenem que des de la no política que està fent Europa, doncs la resposta que hem de fer la ciutadania és la mobilització. Per desgràcia, Europa cada cop és menys Europa. L'actual direcció de la política europea està pensant més en l'austeritat i en les retallades que en les persones. I se'ns està encarregant el model social europeu, amb el tema refugiats, però també en d'altres polítiques. I entenem que qüestions com les dels drets humans, que per Europa hem patit, política de refugiats, es va patir doncs, amb la Segona Guerra Mundial, es va patir en la Guerra Civil, per tant no és una cosa que sigui exempta, es va patir també doncs, amb la Guerra de Bòsnia, i el cas de Bòsnia doncs, també va ser un exemple, que va ser la ciutadania qui va respondre primer que la pròpia política. Ara, per desgràcia, està passant el mateix. I nosaltres entenem que els drets humans, i per tant els drets dels refugiats, haurien d'estar per damunt de la política. I evidentment, doncs, segurament hi ha molts polítics a l'Estat espanyol i a Europa que pensen doncs, com algun dels candidats a les eleccions als Estats Units, però no ho diuen, allà ho diu no? El candidat als Estats Units, i suposo que això també està passant. La dreta europea està coartant de llibertat i dels drets dels refugiats, les persones refugiades principalment de Síria i Afganistan.